El que jo vaig sentir és una gran pressió al pit, acompanyada d'una sensació terrible de desesperació. És com estar en un pou molt profund, cridar amb tota la teva força, però que al final només et surti un xiu-xiueig. Et sents sol i sents que ningú t'ajudarà. Altres cops sembla com que vas en un vaixell, que no saps on va, i creus que l'onada més lleugera realment et farà caure. Però el pitjor és que atrapat en un estat d'apatia i desesperança, és com tenir una àncora als peus. És com tenir una àncora als peus i no tenir ni ganes ni energia d'alliberar-te. Altres vegades simplement és extremadament difícil aixecar-se del llit i fer les coses més senzilles. Jo vaig tenir ansietat postpart i em sentia contínuament vivint al límit tot el temps. No podia deixar pensar en gent morta, no podia deixar de pensar en que el següent pas que faci em mataria a mi o a la meva família. No podia deixar de buscar cada símptoma de qualsevol cosa que em passava a mi o al nadó. Em vaig despertar un dia a mitjanit perquè em semblava que algú tocava el timbre de la porta i tenia suor freda, tenia el cor bategant superràpid i pensava que moriria en aquell moment. Per mi la depressió es sent com aquesta cortina invisible que et separa d'alguna manera de la realitat de tothom. Des del moment que tens aquesta cortina, sempre existirà i només veuràs el món a través d'ella i no com és realment.